Hola a tots, us vaig a contar el llibre que he llegit. És el misteri de les campanades. Va d'un poble anomenat Eiranova, on posen un rellotge nou. Tot el món admira aquest rellotge perquè va molt bé. La primera nit del rellotge, tot el món comptava les campanades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i 13. El rellotge va tocar 13 campanades. Al dia següent, Cristina va preguntar als seus amics Pedro, Delio i Elisa si havien escoltat la campanada de Misael per la nit. Tots van assentir en el cap, però pensaven que estava trencat perquè Jess havia cridat pel matí al rellotger. La nit següent havia un rellotge nou, però va passar el mateix. El rellotge va tocar 13 campanades. Cristina va comentar amb els seus amics el que pensava de la 13 campanada. Pensava que era un home el que la tocava, tirant una pedra des de la placeta. Tot el món estava interessat en això, fins el germà xicotet de Cristina, Miguel. Un dia van recibir un missatge de l'home que tocava la campanada, i així tots els dies. Però un dia van recibir una carta quan pensaven que iba a ser el final de tot. Però no us vas a contar més, millor que us llegiu el llibre.